Hola, corazones. Heu vist l'última pel·lícula de Fernando Esteso? No, Miquel! Miquel, que era broma. Ah, espera't! No em moguis, m'encanta aquest angle. Avui parlarem de regeneració política. Les últimes tendències en democràcia amb Rosa Díez. Oye, ¿por qué pone voz en off si está escrito? Malabarisme tipogràfic. Cartelisme oníric. Una merda com un piànic. Yo de estas cosas modernas no entiendo nada. Com és la teva renovació democràtica? Pues mira, te lo voy a explicar así muy fácilmente. Esto es una urna, ¿vale? Y esto, un sobre. La cosa es introducir el sobre dentro de la urna, tal que así. ¿Lo ves? ¿Qué te parece? Però això no és regeneració democràtica, això és el de sempre. ¿Qué va, mujer? ¿Cómo va a ser lo de siempre? Lo que pasa es que tú no lo entiendes porque en Cataluña hay una dictadura. Modernitat o tradició? Provocació o espectacle? Big Naranja o Big Cristal? Què et recorda aquesta imatge? A un nazi. I aquesta? A un nazi, por supuesto. I aquesta? Pues no lo sé. ¿A una mujer portuguesa? Pues yo creo que hay que dejar paso a las nuevas generaciones. Això està molt bé, però què hi posa? El teu DNI. Pues está claro. Española. Ah, no, em referia a l'edat. Ah, eso no cuenta. Yo nací en los 90. Casi de la generación de Hannah Montana. Lo que pasa es que yo soy vintage. Ara t'escolto. Aquí m'has agradat. Mira. Y ahora me largo con mi vehículo de última generación. Una bicicleta? Un patinet? No exactamente. Aparta, mona. Xala que dola xachi com mula. I la setmana que ve, uns colors que tornen a posar-se molt de moda. Els grisos. Concretament, córrer darrere els grisos. Oh, merda. Ho he tornat a fer. He tornat a parlar mirant a càmera. Mirar a càmera és tant de fa 15 dies, m'estic convertint en una relíquia. Oh,